Les persones musulmanes creiem que només hi ha un únic Déu, que és Allah, i que Muhammad és el seu missatger. Els musulmans respectem, reivindiquem i creiem en tots els profetes anteriors a l'islam. Tenim les 5 oracions diàries, que són obligatòries. També practiquem el dejuni en el mes de Ramadà. A més, s'intenta incrementar el nombre de rezos, sobretot nocturns, mentre es fa aquest dejuni, l'abstenció d'aliments, begudes i relacions sexuals, des d'abans de la sortida del sol fins a la posta de sol. I poder recitar el nostre llibre sagrat, que és l'Alcorà. La nostra comunitat, el Centre Cultural Islàmic de Sants, té una forta participació al barri i també solem participar en un iftar comunitari, que és la cerimònia de trencament del dejuni. Convidem a tot el barri per poder trencar el dejuni amb nosaltres. La mesquita està oberta durant les hores de res i també per les tardes ens podeu trobar al local del costat de la mesquita, que fa les funcions d'escola. La nostra participació dintre els grups de diàleg interreligiós ens aporta a despertar aquest interès per conèixer altres conviccions religioses, poder compartir, poder informar sobre la nostra religió i alhora poder entendre quin és el punt de vista d'altres persones. Hem de poder donar lloc a totes les creences i conviccions que avui en dia estan a casa nostra.